El maneig del calostre i dels vedells al naixement. Us presenteu un vídeo resum que recull els punts més importants del maneig dels vedells i el calostre durant les primeres hores de vida dels animals. Els animals han de parir en un ambient tranquil, en grup i net perquè la vedella es trobi en unes condicions òptimes al néixer. Després del part, el més probable és que la mare llepi el vedell per netejar-lo, assecar-lo i estimular-lo. I en cas que no ho faci, el podem ajudar nosaltres assecant-lo amb una tovallola. Doncs els vedells no poden regular la temperatura correctament els pocs dies de néixer. Seguidament, es trasllada l'animal a un ambient net i sec i es procedeix a fer la desinfecció del melic amb iode o esprai medicat. En la majoria de les explotacions lleteres, els vedells es separen de la mare al cap de poc temps de néixer, fet que permet tenir un control de l'encalostrament dels animals, importantíssim per reforçar el sistema immunitari del vedell. El calostre segueix la regla de les 5 Qs, en anglès, que vol dir rapidesa, qualitat, quantitat, neteja i monitoritzar. La rapidesa consisteix tant en munyir la vaca com més proper al part millor per aconseguir una bona qualitat del calostre, com en donar el calostre a l'animal dins de les dues primeres hores de vida després del part per afavorir l'absorció de les immunoglobulines que li asseguraran un bon estatus immunitari. Durant l'obtenció del calostre, és important observar que l'animal no tingui mastitis i que el calostre surti en bones condicions per poder donar-lo al vedell. Per tal de valorar la qualitat del calostre i l'estat immunitari de l'animal, es pren com a indicador la concentració d'immunoglobulines, tant en el calostre com en el sèrum dels animals. Aquesta determinació només es pot fer en el laboratori, per això s'han desenvolupat mètodes per estimar-la utilitzant refractòmetres. En el mercat hi ha dos tipus de refractòmetres òptics que ens poden ajudar a la monitorització del maneig del calostre. Tots dos tenen un aspecte similar, però tenen una escala de mesura diferent. El refractòmetre de Briggs, que aquí en la imatge surt de color negre, mesura la quantitat de sòlids del calostre, valor que està relacionat amb la quantitat d'IgG del calostre. Com es mostra en la figura 5, veiem que hi ha una relació entre els Briggs i la concentració d'IgG. L'altre refractòmetre, al canvi, el fem servir principalment per valorar les proteïnes sèriques, que estan correlacionades amb el nivell d'IgG en sang. Una mostra de sang de les primeres 48 hores de vida de l'animal ens permet conèixer l'estatus immunitari de l'animal i monitoritzar el protocol del maneig de calostre que tenim implementat en la nostra explotació. En aquesta figura veiem la relació que hi ha entre les IgGs en sèrum i les proteïnes sèriques totals. També és possible utilitzar el refractòmetre de Briggs per estimar les IgGs en sang. Doncs existeix una relació dels valors d'ambdós refractòmetres, com ens mostra aquest gràfic. Així doncs, després de munyir, s'ha de valorar la qualitat del calostre per poder calcular les IgGs necessàries i assegurar que l'animal ingereixi un mínim de 150 i 200 grams d'immunoglobulines en la primera toma. Per això, el que fem és agafem una gota del calostre, la posem sobre el prisma del refractòmetre, baixem la tapa i observem en el refractòmetre de Briggs. Aquí podem observar que en el lloc on es produeix el canvi de color entre el blau i el blanc ens indica els graus Briggs, que en aquest cas seria de 26,5. Una vegada es controla la qualitat del calostre, s'ha de mirar de veure quina quantitat necessito com a mínim per assegurar que l'animal ha ingerit 150 i 200 grams d'IgGs. Per això tenim aquesta taula que ens ajuda a fer aquest càlcul. En l'eix de les X tenim els litres de calostre a oferir l'animal i en l'eix de les Y tenim el valor de Briggs del calostre que hem valorat. Suposant que li donem un calostre que té 23 de Briggs, necessitaríem com a mínim 3 litres per assolir l'objectiu de 150 a 200 grams. Si l'animal pren menys de 3 litres, no assegurem una bona transferència d'immunitat passiva de la mare al vedell.
Tot i que el biberó sembla la manera més natural de donar calostres vedells, sempre hi ha l'opció de donar el calostre en sonda quan l'animal rebutja el biberó i així assegurem un bon encalostrament. La primera opció sempre hauria de ser oferir al vedell calostre fresc, perquè es coneix que la congelació redueix el nombre de cèl·lules, que en el cas del calostre són principalment leucòcits i que també aporten protecció al vedell. Però, en canvi, s'ha vist en un estudi que s'han fet que no hi ha un efecte de la congelació sobre la qualitat de les IgGs. Com els parts són imprevisibles i no sabem mai si podem munyir l'animal immediatament i si tindrà un calostre de bona qualitat i si serà de suficient quantitat o si l'animal tindrà mastitis, i hem remarcat anteriorment que el calostre s'ha de donar quan abans millor, és interessant fer un banc de calostre a l'explotació, tenint les ampolles congelades per dosis d'un litre per anar descongelant el calostre quan és necessari, i així el procés de descongelació sigui ràpid i eficient. Vàrem fer un estudi en el que descongelàvem el calostre a dues temperatures diferents, a 50 i a 70 graus. En aquest cas, la qualitat del calostre no es va veure afectada quan descongelàvem d'una manera o d'una altra, però sí, com hem analitzat la concentració d'IgGs i la capacitat de l'animal d'absorbir l'eficiència d'absorció de les IgGs per part de l'animal, sí que vam observar una reducció en quant a la concentració d'IgGs i de l'absorció intestinal quan donàvem el calostre descongelat a 70 graus. Per tant, és millor fer una descongelació com a màxim a 50 graus. L'altre punt important de la regla de les 5 Qs és la neteja. Per tant, tot el material que fem servir tant per obtenir el calostre com per donar el calostre als animals hem d'utilitzar desinfectant i així tenim més èxit en el maneig del vedell acabat de néixer. Finalment, el punt de la monitorització del procés implica treure sang als animals a les 24 i 48 hores després d'haver pres el calostre i així poder valorar el seu estatus immunitari a través de les proteïnes sèriques totals, mesurades amb el refractòmetre. Així doncs, agafem la mostra, l'obtenim de l'animal, centrifuguem o la deixem desfarar, posem una gota d'aquest sèrum en el prisma del refractòmetre i observem fent la lectura on canvia el color. En aquest cas, les proteïnes sèriques són de 7,8. La interpretació de la monitorització més recent que donen els experts queda reflectida en aquesta taula. Es classifica l'estatus immunitari dels animals en 4 categories, segons els nivells d'immunoglobulines en sang o els seus equivalents en proteïnes sèriques totals o graus brics. La darrera columna d'aquesta taula ens indica el percentatge d'animals que haurien de trobar en cada una de les explotacions per fer uns controls d'èxits i assegurar que aquella granja està fent una bona feina amb l'encalostrament dels animals i s'està transferint correctament aquesta immunitat passiva de la mare al vedell. El calostre també el podem pasteuritzar amb l'objectiu d'allargar la vida útil i reduir la càrrega bacteriana i eliminar patògens. En el mercat hi ha dos tipus de pasteuritzador, el pasteuritzador en bossa i el pasteuritzador de tanc. Tots dos s'ha comprovat que amb un bon maneig tenen la mateixa eficiència reduint el nombre de bacteris. Varen fer un estudi en què alimentaven 15 vedelles amb calostre sense pasteuritzar i 15 amb calostre pasteuritzat. Tal com diuen les principals publicacions, es va pasteuritzar durant 60 minuts a 60 graus. En el nostre estudi varen valorar les IgGs i la IL-6 en el calostre i en sèrum, i la pasteurització no va afectar a cap d'aquestes dues molècules. Tot i així, l'efecte de la temperatura de pasteurització podria reduir altres substàncies bioactives, com ara els leucòcits. Així doncs, la pasteurització ajuda a l'absorció de les IgGs i al manteniment d'un calostre amb menys càrrega bacteriana, però cal fer-ne un bon maneig i emmagatzematge per obtenir bons resultats i ser conscients que pot disminuir els nivells de leucòcits en el calostre.